El fet de si els fills representen un obstacle pel desenvolupament professional de les dones o algunes dones és una pregunta que no podríem contestar directament. I és que el que ens diu la recerca sobre l'economia del gènere és que no són la presència dels fills per se, sinó que és la presència d'unes normes socials que atribueixen a la dona el paper de cuidadora principal dins la llar. Llavors, aquestes convencions són les que regeixen l'organització o la distribució de les responsabilitats familiars dins de la llar i que poden acabar perjudicant o dificultant el desenvolupament professional de les dones. Per tant, el que penso que és important és desenvolupar polítiques que siguin capaces o que puguin canviar aquestes normes socials, com per exemple la introducció de la prestació per paternitat és una política que funciona o que encaminada a canviar o reorganitzar la vida dins de les llars. Una altra alternativa és l'educació infantil entre els 0 i 2 anys, universal, gratuïta i de qualitat, que permet a les dones desenvolupar la seva carrera professional amb més facilitat i sense haver de negociar dins la llar qui es fa càrrec dels fills.